Seran històries de contar. Seran històries. Avui som a la setena fira de productes de proximitat de l'Anoia Fira Caprabo. Compartim aquest interès i aquest objectiu de promoure el producte local. I nosaltres encantats, diguéssim, de poder vindre, poder veure, poder gaudir d'aquest producte, que ja hem vist que molt d'ell ja està integrat en la gran superfície. I agrair doncs, a Caprabo doncs, que això ho faci visible, aquest tipus d'alimentació. És més sostenible, és més sana i, a més, doncs, és de proximitat. Donem vida a la gent propera. Teníem moltes ganes de donar l'oportunitat, sobretot al client, a conèixer de primera mà el producte, provar-lo, sentir les històries personals i empresarials de les empreses que avui podem trobar en els lineals de les nostres botigues. La primera fira de proximitat de Caprabo es va fer aquí a Igualada. Per tant, contents de que es vagi fent, es vagi repetint i s'hagi estès a tot Catalunya.